Afrontem el, el segon partit d'aquesta eliminatòria de, de play-off en la mirada ficada sobretot en, en nosaltres, no? en, en recuperar les sensacions que han sigut més, més bones que, que dolentes, aquest últim mes, mes i poc, i recuperar les coses que ens han fet acabar en, en la quarta plaça la, la Lliga i tindre aquest factor camp, que, que ens ha durat poc, no? perquè el, el partit perdut a casa ens fa perdre, no sé si ixa vitola, que alguns us havien col·locat de, de favorits o no, però segur que bueno, eh, cada partit és un món, no ens canvia l'escenari, que és tindre que que guanyar el següent partit i és l'únic en el que estem pensant. No? Bueno, afrontar aquest partit netejant el cap, havent d'ajustar les coses que tenien que ajustar, no ha sigut moltíssim temps ni, eh, pràctic en pista, però sí que crec que hem tingut el temps suficient per incidir en les coses que hem d'incidir i que no són poques les que hem de millorar respecte a, al primer partit. Eh, tant en atac, a nivell de preparar-se per a qualsevol variant com en qualsevol partit de, de play-off, evidentment, és un partit a, a, tot o res, que crec que l'equip, bueno, pues doncs des del primer dia que vaig agarrar Uh, aquesta responsabilitat no, no tinc un problema en dir les coses com són, no? Vull dir, no partit, jugar finals, jugar situacions crítiques, cada partit que jugàvem era opció no de playoff i ara és la mateixa, és un partit de tot o res. Si guanyes continues, si perds s'acaba la temporada i confie sobradament en l'experiència dels nostres jugadors de cara a afrontar aquest partit i veure bueno, com, com respon Múrcia, que és un equip que ha guanyat 15 dels últims 17 partits en, en el Palacio, que té un nivell d'efectivitat molt gran en el seu camp, però que sense entrar en el tema de favoritisme no, sí que té que lluitar ara en, la, en el pes de la responsabilitat que té de tindre que tancar el, el seu partit en casa davant d'una oportunitat que tenen de poder ficar-se a les semifinals. No? I això ja que xuar-ho, ja que saber manejar l'estat de pressió que suposará cada cada posesión y en el canem en, en toda la convicción de jugar el, el mejor partido posible. El principal es entrar teniendo un respeto absoluto por cada momento del juego, no pensar más allá que en cada jugada que tenemos delante. Hubieron muchas, muchas fases en las que creo que tenemos que mirarnos nosotros a nuestro propio juego a la entrada en el partido. A ganar, como ya dije en la en, en la rueda de prensa al acabar el partido y lo sigo manteniendo una vez me he visto no pocas veces el partido del, del otro día. Se perdieron muchas batallas individuales, se perdieron acciones en, en las normas más básicas del juego de aguantar el uno por uno. A la hora de compartir el balón como se venían compartiendo, atacar zona o no, se asumieron demasiadas posesiones con. Con muy poco movimiento y muy poco trabajo colectivo, me da igual que sea una zona, que nos planteen cualquier otro recurso táctico, que ataquemos contra individual, me da igual. Al final, lo que tiene que perdurar es la idea, la filosofía de juego y lo que queremos jugar. Y la situación táctica que se plantee no debe de alterar nuestros principios básicos, que es a lo que nos debemos y en lo que no debemos de perder el foco, sea el partido que, que sea. Ahí no entrenar ninguno. Pero, bueno. Eh... Pues lo matéis día a día. Eh, ¿Dificulta algo más la preparación de pista o no? Dificulta. Eh, pero ya pues hay que buscar al tres caminos. Me refuerzo en vídeo, me eh, charrades, me maneras de hablar. No será capa excusa en el momento que el árbitro tire el balón al aire, para pensar en algo que nos hace ser más competitivos. Es dirá lo que tengamos cada escu, en lo que determine el área médica, estuadores y lo que puedo donar i en el que tinc a cadascú anirem a competir. També estàvem en una situació física eh, difícil el primer partit. No, no, no. De baixes no baixaren, però pues, Brandon no havia entrenat en 14 dies. Vull dir, I tampoc feia falta dir-ho, ni això canvia la situació del primer partit respecte al de ara. És la situació que n'hi ha, la temporada ha sigut molt exigent, però volem que continuï sent més exigent cap, a, cap al davant. Això no, mai, mai, mai serà una excusa en aquest equip respecte a justificar el nivell que vam tindre l'altre dia. Tenim el que tenim, l'estat físic, Murcia si també baixes, i aquí es tracta de maximitzar el que tenim per treure el millor nivell de xoc.